Com utilitzar el sistema Webex. El sistema de videoconferències Webex és un programa específic per poder planificar i fer videoconferències. Per obtenir el millor rendiment d'aquesta aplicació, és recomanable utilitzar el navegador Edge. Accedeix al sistema mitjançant aquesta adreça electrònica. Per planificar una reunió, simplement s'ha de seguir la pantalla que hi ha per defecte i introduir les dades que es demanen. Tipus de reunió. Webex Meetings Pro és l'opció per defecte. Tema de la reunió. Aquí introduirem l'assumpte de la reunió. Data i hora. Seleccionar dia i hora d'inici i durada de la reunió. Assistents. Introduir els comptes de correu dels convidats a la reunió. Pulsar Planificar. Validar les dades introduïdes. L'últim pas d'aquesta configuració mostra el detall amb la informació de la reunió, on podem veure la contrasenya i l'enllaç. Aquest enllaç és el que haurem d'introduir al programa Arconte per establir la videoconferència acordada. Cada convidat rebrà automàticament la notificació de la reunió al correu electrònic, amb totes les dades necessàries per connectar-se al dia i hora planificat, amb un simple clic. Al sistema Webex hi ha l'opció de situar testimonis, pèrits, etc. A l'espai Lobby, els efectes de poder mantenir la mateixa estructura a l'espai virtual que al real.